6 d'abril de 1945, aproximadament a les 17 hores, el Yamato va salpar a Tokuyama per dur a terme l'operació Kikusui. El blindatge de defensa contra l'enemic, el Marumo, encara no ha estat perfeccionat. 7 d'abril, a les 13 hores, l'avió enemic ens ve a atacar. Em recansa dir que evitem de ser l'objectiu. Dic que treguin el catalitzador, el Voltron del Marumo. Yamato, sisplau, resisteix aquest bombardeig. Si poguessis fer que... Escolteu, avi, és teòricament impossible de fabricar el Voltron. El Marumo devia ser idea d'un somiatruites. Amb el Sakigake ben aviat corroboraré les investigacions del meu avi. Centenari del Yamato. Destrucció. Benvolguts espectadors. El professor Amagi, conseller de la companyia ZIC, ha tornat a fer possible l'impossible. La tragèdia del cuirassat enfonsat, conegut amb el nom de Yamato, que va passar ara fa un segle davant les costes de Bogasaki, ha estat rescatat exactament en 6 mesos. I quins 6 mesos més? Vaja, ja era hora. Molt maco, oi? En aquest temps, el Yamato podria tornar a navegar. Ja t'has mirat el disquet del senyor Misaki? No he pogut. He protegit la informació amb alguna clau secreta impenetrable. Aquest Misaki em dona tota la informació i després s'assegura que no la pugui veure. Una mica més de respecte, si sabessis les peripècies. Senyoreta Takeya, aquí a Kyoto també tenim notícies interessants. La nau transdimensional Sakigate, que pot viatjar a llunyanes galàxies inexplorades, finalment està a punt per ser llançada. Això serà abans de 2 setmanes. Aquí tenim alguns dels astronautes que van participar en la selecció. És el senyor Misaki! Esperem amb molt... Tenia raó, aquest és l'home indicat. Senyor president, digui. han forçat el pany de seguretat electrònica. Què? Una espia industrial, recinteu l'edifici. Busqueu-lo. Aquí. Defesa, nivell B, al nivell B. Va sorprendre. Segons els sensors, les probabilitats de trobar el professor Amagi han baixat al 0,02%, senyor. Coi d'alarma, suposo que ha anat una mica massa lluny. Com demostren els estudis del professor Amagi, la plataforma del sistema de canvi de la barrera blindada té un defecte. I jo haig de corregir aquest defecte, esclar, oi? Seguint les instruccions del professor Amagi, els treballadors han abandonat la zona del moll. Aquesta missió tan perillosa ha de ser executada per un equip dirigit personalment pel professor. La fusió ja està llesta, Sayuri. Sisplau, connecta l'electricitat i l'aire. Molt bé, Brooke. Professor, va prometre que es quedaria a l'estudi fins que s'acabés l'operació. Això també és treballar pel desenvolupament de la tecnologia. Tregui'm les grapes del damunt. Va. Professor, esperi, és perillós. Sisplau. Sistema IDA connectat? Tal com havia ordenat, professor. Molt bé. Fins que no hagi confirmat les anàlisis del meu avi, no deixeu que ningú s'acosti al Yamato. Eh?
Hola, com està, professor? Perdona, no sabia que estava ocupat. Oi que t'he vist en algun lloc? Sí, sóc el germà petit de l'Hiroshi Ozora en Nozomu. Ah, és veritat, ens vam veure a Florida. Què hi fas al lavabo del professor? Molts grans invents han nascut al lavabo. Ho diu el seu llibre, professor. Miri, com que en Moldiver comprova la seva teoria de la barrera dimensional, potser l'hauria de perfeccionar, no troba? Mocós impertinent! Esperi un moment. No, no toquis això, no! No! Professor? Oh, no! És massa perillós. Ostres, que bo. On som? Al pont del cuirassat Yamato, noi. És el sistema de transport de materials, oi? I per què no servir? És una mena de... No ho toquis, no ho toquis, no ho toquis, no ho toquis! Per què no em demanes permís? Ai, el cul, quin mal! Professor, que em sent? Escolteu, avi, el Yamato segur que podrà... Ai, encara rai que no és mort. O sigui que això és... La sala de la barrera dimensional. Sayuri, les altres s'acaben de transportar per mitjà de l'IDA. Fins que no sigui garantida la seguretat del professor, que ningú s'acosti al Yamato. Queda entès? Rebut. No hi ha cap imatge. Mentre s'acosta el moment més memorable del segle, deixeu-me que us presenti el nostre convidat especial. Tenim amb nosaltres Miss Yamato. Mao! Hola, sóc jo, la senyoreta Mao Shirase. Quines són les seves impressions quan finalment arriba el moment més important del segle, Miss Yamato? Estic molt emocionada. Llàstima que el Sakigake no funcioni en punta presumida. Encara no l'han tret o què? Hi ha hagut sort amb el disquet? Quan un té gana no es pot concentrar. No hi ha res per menjar? I a mi què m'expliques? Avui li toca a Nozomu d'ocupar-se del menjar. I parlant d'aquest petit dimoniet, on s'ha ficat? Què és això? Aquí en tenim la prova. Aleshores és cert que es va construir. Val més que encara no s'aixequi, senyor. Escolta, tu saps què és això, nano? Sí, vull dir, esclar que no, però estic segur que ho puc fer anar. Igual que jo quan era petit. La curiositat precoç és el millor senyal distintiu d'un bon tecnòleg. Mira que és vell tot això. És una mostra de la tecnologia antiga. Sí! Funciona! Fantàstic! No, encara no. Veus la torre? A dalt de tot s'ha de connectar el catalitzador al Moltron. Bailet, no has vist pas per casualitat una bombeta rodolant per terra? No, ho sento, no he vist res. Ai, caram. Què és aquest soroll? No res, és el meu rellotge. Es troba al lloc segur, professor Meichingal? Idiota, no facis servir aquest nom! El polissó encara és aquí. I hi ha una altra cosa més urgent, professor. El temps corre en contra del Yamato, professor. El Yamato comença a emergir. Què hem de fer?
Vosaltres no hi podeu fer res. Em dirigiré al pont immediatament. Hem d'aconseguir el Yamato per la força, si cal. Sí, professor Magic. Oh! Noi, vés al pont i quan el Yamato surti a la superfície salta a l'aigua. Ho has entès? Molt bé. Encara sort que no li he ensenyat les dades d'en Moldaver, perquè si el professor és en realitat en Meshingal... La prova de la veu demostra clarament. No n'hi ha cap dubte. Molt bé. I ara, allò que tots esperàvem, comença el compte enrere. 5 segons, 4 segons, 3, 2, 1... Visca! És enorme! Construït fa un segle, segurament és la cosa més gran. Llàstima que l'hagi capturat jo, aquest vaixell. Si algú és prou simple per venir a prendre'l, el canó de 18 mil·límetres del Yamato el farà sortir volant. En Meshingal ha tornat a triomfar. Això no pot quedar així. Mirai? Metamorfosa! Que falli el blanc, amb una simple amenaça n'hi haurà prou. Sí, senyor. I foc! No hi ha res com el so que fa un gran canó, no trobeu, noies? Com més gros és el canó, més petit és l'home, Meshingal. Què? No és aquella cama llarga que ho trenca tot. Sayuri i Brooke, prepareu-li una bona rebuda, però no causeu danys al Yamato, entesos? A les ordres, professor. És l'hora de la venjança. Aquests danys són irreparables. Oh, la meva base de canons submarins. No m'agrada que em subestimin, m'entens? L'he reparat. Sí, molt bé, i és vostre. Què és això? El Yamato l'ha envoltat una mena de brillantor estranya. Professor, tenim una emergència. És molt estrany. El Yamato s'enlaira. Què dius?
El cuirassat Yamato s'enlaira! Que no emporta de cap amb Meishingal? On vol portar-lo? A mi també m'agradaria saber-ho. Professor, es pot saber què passa? No en tinc ni la més petita idea. Professor? Què és això? Esclar, ja ho entenc, avi. Això és el Voltron. És el blindatge de protecció al Marumo. Tot el Yamato n'està envoltat. A més, hi ha un defecte terrible. La gravetat terrestre ha quedat completament anul·lada. Envieu la Sayuri aquí ara mateix, de pressa. La calor i la gravetat són massa fortes per mi. No ho podré resistir gaire més. Entesos, professor. Brook, ho deixo a les teves mans. Compte amb mi. Tu no aniràs enlloc! Oh, no! Ara se m'acaba el temps! Però això no m'havia passat mai! Ha desaparegut! Ho sento, no vaig vestida per lluitar. Deixa'm posar-me alguna cosa més adequada i llavors ja ho veurem. Metamorfosa! Què passa? No funciona, no em diguis que... Ostres, que estàs espatllat o què? En aquests moments, el Yamato es troba a 1.800 metres d'altitud. Qui sap on arribarà aquest pas? Sayuri! Professor! Agafa la peça de cristall del panell d'allà baix i, per l'amor de Déu, no el ratllis! Sí, senyor. Això no fa cap gràcia. Si no em transformo aviat, em moriré de fred. Compto amb tu. Metamorfosa! Correcte! Si la Mirai ha arribat fins aquí és que... No! El professor està en perill! Professor, corri, escapis. El Yamato no es pot salvar. De pressa, vingui a l'idea. Molt bé, vinga, boleta, vejam si aclarim la situació. No li podràs fer res, a aquest cos, maca. Què et sembla, això? Foc! No pot ser humana. Les nines no han de jugar amb armes. Per tu! Què és això? Meishingal. Per fi el tinc acorralat. Fugiu!
covards, aneu-vos a lluitar. Hem d'acabar d'ajustar el blindatge de resistència Marumo. Coi de treballador sense honor. Això es mereix respecte i veneració. Arribarà el dia que ens guanyaran la batalla, però almenys el Yamato morirà. Avi, des del primer moment eres tu qui hi havia el Yamato. Professor, gairebé ja hi soc. Ho aconseguiré. Pots fer-ho. Sayuri, vés amb compte! Missió completa! De pressa! Professor! Hora de plegar! Michigan estava al mig de l'explosió. Deu haver mort. Es refarà? Sí, el professor es posarà bo. Hauria sigut una llàstima que un tecnòleg com ell es morís així. Gràcies, noi. A reveure! Que estrany, oi? Un fill secret? Sí. On sóc? Ací a l'IDEA. Em sap greu, això dels Moltrons. Li prego que em perdoni, només en tinc un. Bé, amb aquest n'hi haurà prou. Professor, li hem deixat això. Gràcies al Moltron, que m'imagino que és un regal del cel, he realitzat una bona part del meu somni. Jo tenia raó des del començament. El meu avi i el Moltron. Una barrera dimensional de fa més de 100 anys. Fantàstic! Hiroshi, almenys hauries de conèixer el defecte del Mills. Els nostres pilots no el suporten. Les probabilitats de sobreviure són del 15% si hi arriben. Potser em triaré a mi. I aleshores jo en seré el pilot, o potser no. El fet és que encara no he rebut bé la informació sobre en Moldiver. I aquest secret és imprescindible per aconseguir el nostre somni. Si no, no hi ha esperances per cap de nosaltres. És inútil. Com? Què vols dir que és inútil? Si no li donem el vestit molecular, morirà! No pot ser, ha arribat al límit! El vestit està completament desgastat, no li queda res. Potser unes quantes vegades més. No, segurament només una. Me n'he sortit, oi? És correcte. Finalització. Té la funció d'embolicar espais buits. Em pensava que no acabaria mai. Ho he aconseguit. M'he convertit en el millor tecnòleg de tots.
あなたはきっと言わないわ。その果てしない夢を見る目がとても正直だから。